Bueno, sobretot que tinguéssim un espai, no?, simbòlic, un punt de trobada per al jovent aquí del Tebre, no?, que tot jovent s'identifique i que tingui les portes obertes i poder reunir-nos i poder conèixer-nos i tenir altres perspectives, compartir opinions i demanem això, no? Sí, que mos escoltin, bàsicament. Que tenim idees, que tenim projectes i apoyar això, la veritat que dona valor al poble. Sí, bueno, hem fet com un roleplay, val? com un joc de papers. Llavors ens hem dividit en diversos grups i el que hem fet és que cada grup identificava una part del municipi, no? Des de l'Ajuntament, la comunitat educativa, el teixit associatiu, i ha anat molt bé per a fer com tota una pluja d'idees, un núvol de propostes, i han sortit moltíssimes idees. O sigui, la majoria hem coincidit molt en que necessitem inversió financera per a poder tirar avant els projectes nostres i l'apoi de l'Ajuntament també, noves idees que ens puguen, bueno, apoyar a tothom, sí. Bàsicament, però sí, seria això. Bueno, estàvem parlant del fet de bueno, que quins són els actius que tenim aquí al territori, no? Conèixer una miqueta els principals recursos i que valorar també de dir què fem, què podem fer com a jovent, preparats a nivell professional, si marxem o ens quedem i què fa falta perquè ens quedem, com integrar tot això. Anàvem parlant de tot això, no? Bueno, la segona part és una mica tertúlia. Som els quatre ponents i pues, cadascú diu la seva i intentem pues, entre els quatre doncs, treballar i proposar per a que Deltebre tingui un pla de joventut i que se pugui... A partir de les nostres experiències pot ser animar a més jovens que s'animin també a posar els seus projectes davant damunt la taula. Pues avui hem muntat aquesta jornada perquè estem, des de l'Ajuntament estem fent el Pla Local de Joventut, que durarà 5 anys. Llavors volem planificar unes actuacions per als joves. Volem que sigui un pla inclusiu on estiguin totes les sensibilitats, diferents sensibilitats dels joves dins en aquest pla. I per això, a part d'aquesta jornada, ara us ho explicarà Andreu, han fet moltes més coses. Bueno, pues sí, esta és una de les activitats que fem per a la redacció del Pla Local de Joventut. Hem fet una anàlisi previ de l'anterior Pla de Joventut i ara fem diverses activitats per recollir propostes i traslladar-ho al futur pla, no? Una d'aquestes activitats és la que fem avui, és un taller dirigit a joves del nostre municipi. Hem fet una primera part en què hem fet, bueno, en un joc de rol, no?, i un plantejament simulat pues, que diferents sectors fessin propostes. Aquestes propostes les hem situat damunt d'un mapa del Tebre, hem fet ara un petit debat i ara farem també una taula d'experiències, ells joves del nostre municipi, en aquest cas quatre joves, pues, Nerei Casanova, Albert Pagà, Berti, Aleix Saragossa i Roger Garrigós, que són joves pues, que tenen una trajectòria a nivell professional, a nivell formatiu, ens explicaran quina ha sigut la seva experiència i a partir d'aquí pues, també generar debat, no?, al voltant de propostes en quant a polítiques de joventut al nostre municipi. Sempre l'objectiu pues, que els joves de Deltebre pues, troben en Deltebre una oportunitat, no?, i no un impediment a l'hora de desenvolupar el seu futur. A més, ara estem fent este vermut, no?, que és com a la pausa d'aquest acte, que justament la música que de fons és de Nerei Casanova, una DJ local que a més de dedicar-se al sector del turisme pues està impulsant moltes iniciatives a nivell cultural, a nivell de música i per això hem posat també esta sessió seua de fons per a fer una mostra, no, de quin és el talent que tenim al nostre municipi. Bueno, hi ha moltes propostes sobretot en relació a la formació i les empreses, no? I d'alguna manera esta vinculació del talent que tenim o de les necessitats que tenen les empreses en el talent i en el sector educatiu. Aquí sí que hem trobat diverses propostes i el tema també
vincular molt el que són els equipaments municipals, doncs, donar-los més profit de cara als joves i crear sinergies, doncs, entre el teixit associatiu, entre les empreses, entre el sector educatiu, una mica en general. No? El que més demanen també és un punt de trobada, un casal de joves allí on puguen sociabilitzar-se una mica, canviar impressions, i això és el que més els preocupa a ells, el que més volen, tindre un casal, i esperem que en un futur lo poguéssim tindre. També és un moment important, no?, perquè, com sabem, vam rebre una subvenció per a rehabilitar la cambra Rosera, l'antiga cambra Rosera, i això ens permetrà també crear allí un espai dedicat als joves, tant pensant en l'emprenedoria, però també en l'oci, no?, i com un espai de lleure. Per tant, ens doncs, agafa aquesta redacció del pla, en també la definició dels usos que es donaran en aquell espai. Per tant, és una gran oportunitat i és un gran moment, no?, per a plantejar aquest debat. Sí, i esperem que, perquè a part d'esta trobada que fem avui, també hem fet altres activitats. Ara anirem a l'institut dos dies perquè els estudiants de quart d'ESO, batxiller i cicles, ens aportin propostes, i després també a partir de la setmana que ve farem una enquesta online també perquè ens vagin, per poder incloure tot això dins el Pla Local de Joventut. Ja vam tindre fa uns dies una reunió en els quintos del 2005, on també van passar les propostes, i a veure en el conjunt de tot això, a veure si ens pot servir i ser útil per a el Pla de Joventut, que segur que serà molt útil.